plegat en un moment en què la sisena onada encara es fa notar aquest inici d'any, tant pel que fa a les dades epidemiològiques com a la pressió hospitalària. L'Hospital de Sant Camil ha notificat dues noves morts per Covid-19 en els últims 5 dies des de la vigília de Reis. El Consorci Sanitari Alt Penedès-Garraf ha actualitzat avui de nou les dades i té 71 pacients ingressats amb aquesta malaltia als seus 3 centres, 18 pacients més que fa tot just 5 dies. Ara són 43 els ingressats per Covid a l'Hospital de Sant Camil, 5 a Sant Antoni Abat i 23 a l'Hospital Alt Penedès de Vilafranca. El risc de rebrot continua al Garraf al voltant dels 4.000 punts, amb petites variacions. La gràfica no es mou d'aquesta situació de risc molt alt i molt per sobre dels pics que es van registrar a la 5a onada. També la taxa de positius, que és ara del 27%, està molt per sobre del 5% recomanable. La dada positiva és que la velocitat de reproducció del virus s'alenteix. Havia arribat pràcticament al 2 i ara es troba al Garraf a l'1,2. Mentrestant, s'insisteix en la necessitat de vacunar-se per evitar la gravetat de la malaltia. En aquest sentit, la nau del Museu del Ferrocarril de Vilanova, recordem, tornarà a ser punt massiu de vacunació a partir d'aquest dimecres 12 de gener. Cal demanar cita prèvia a través del web habilitat pel Departament de Salut.